Hola, bona tarda. Ja torno a estar aquí. Aquest serà el vídeo 2, el vídeo segon d'aplicacions de mòbil i en concret del WhatsApp. Avui podrem veure 3 coses amb aquest vídeo. La primera cosa és videotrucades o videotrucades grupals. La segona, els missatges d'àudio. I per tercera ens dedicarem a explicar el WhatsApp web. És com posar el WhatsApp al vostre ordinador. Comencem avui per les trucades grupals i les trucades. Quan nosaltres volem parlar amb una persona, li escrivim un missatge, però si volem també el podem trucar mitjançant el WhatsApp o bé, encara millor, li podem fer una videoconferència. Per això només cal que nosaltres marquem qualsevol de les dos senyals que tenim, la càmera, que és aquesta, o bé una trucada. D'aquesta manera nosaltres podrem parlar personalment amb una videotrucada amb el nostre contacte. Però a vegades voldrem fer les trucades a 3, 4 o 5 persones. El WhatsApp ens permet fer una trucada fins a 8 contactes. Comptant-nos nosaltres, evidentment, només seran 7, però després s'aniran connectant a poc i farem una graella de 8 persones. Clar, amb això tenim el problema de que el nostre vídeo es veurà amb un mòbil i la pantalla del mòbil tampoc és tan gran. Per tant, potser videotrucades a 8 persones no les farem, però sí que podem fer amb 3 o 4. En aquest cas és molt senzill. Nosaltres ens posarem dintre de la persona que volem trucar i on diu trucades, que és a la part dreta de la part de dalt, podem marcar a les persones, als contactes que nosaltres els volem fer una trucada i una vegada marcats, aquelles persones rebran una trucada del primer que l'ha fet. I, per tant, al contestar-nos, ens contestarà fent servir el seu vídeo. Tindrem una trucada amb 4 persones. També podem trucar primer a una sola persona i després amb una imatge que tenim a la part de la dreta de la pàgina podrem afegir d'altres fins a un total de 8 persones. Aquesta és l'opció per fer videotrucades amb el WhatsApp. Ara passarem a fer una cosa que normalment tots o quasi tots hem fet, que és gravar un àudio, gravar unes frases o fins i tot a vegades ens podem accedir i fer-ho bastant llarg. I com ho farem amb el WhatsApp? Senzillament apretarem el micròfon que ens surt a la part de baix i si el mantenim premut, què ens passarà? Que estarem gravant tot l'àudio i al soltar-lo és quan nosaltres enviarem la gravació. Però això ens fa que nosaltres sempre tinguem que tindre el botó, podríem dir, el micròfon apretat. Però fixem-nos que l'altra opció que tenim, i també ho podem fer servir amb el WhatsApp web, després ho explicaré, és fer lliscar cap amunt el micròfon i començar a parlar. D'aquesta manera podem fer un parlament bastant més llarg que pot durar diversos minuts i al moment que s'ha acabat, que això ja tenim uns segons bastant llargs
podem apretar la fletxa d'enviar i enviem el mateix, el que hem dit, dictat i el que hem dit. Tenint en compte que si en últim moment veiem que el que hem dit no ho volem enviar, hem de prémer la paraula cancel·lar i en aquell cas veurem com un micròfon és dintre d'una paperera i el que havíem dit, el que havíem explicat, no s'envia. Ho podem tornar a gravar. Aquestes són les dues opcions que tenim per fer un missatge d'àudio. Ara passarem a la part important d'aquest vídeo, que és el WhatsApp web. El WhatsApp web, què és el WhatsApp web? La definició podríem dir és com podem fer servir el nostre WhatsApp des de l'ordinador. Utilitzarem el WhatsApp web. Per utilitzar el WhatsApp web, que és molt senzill, evidentment hem de tindre un ordinador i poder utilitzar el teclat i el ratolí. El primer que farem serà observar a poc les imatges que jo us he posat aquí, un mòbil amb la pàgina de WhatsApp i un portàtil. Tot seguit, fixeu-vos, farem uns quants passos per poder accedir directament al WhatsApp web. El primer pas que farem serà amb el nostre ordinador, amb el nostre PC, portàtil o torre, és igual. Haurem de seleccionar la URL web whatsapp.com. Una vegada l'hem posat aquí, a la barra d'adreces, ens sortirà aquesta pàgina, una pàgina molt semblant, on hi ha l'aplicació WhatsApp Web, una explicació i un codi QR, això se'n diu un codi QR, que serà per fer-nos la connexió directa. Només se demana que el mòbil i l'ordinador estiguin dintre d'una mateixa xarxa, d'una mateixa wifi, perquè la connexió és per mitjançant la wifi. Recordeu, com a consell, és que el mòbil, l'ordinador, el vostre navegador, el que utilitzeu, podeu utilitzar la WhatsApp web a les adreces a la barra d'adreces d'interès o bé als marcadors, a les adreces d'interès. Bé, una vegada us ha sortit, podem anar directament al mòbil. Al mòbil obrirem la apps del WhatsApp i veurem primer que res aquests 3 puntets. Al tocar-los se'ns obrirà un menú on hi ha la tercera opció que diu WhatsApp Web. Evidentment aquesta és la que haurem d'apretar i a continuació ens sortirà un lector de QRs al nostre mòbil. Aquest lector de QRs serà per llegir el QR que tenim a la pantalla de l'ordinador. Aquesta és una altra manera que podem veure el QR. Tenim en compte que aquí, fixeu-vos-hi bé, hi ha un requadre com si fos una càmera de fotogràfica, però no heu de tocar res, no heu de tocar cap botó ni res. Senzillament posant-lo davant del QR farà una lectura i a continuació ja tindrem el nostre WhatsApp a l'ordinador. Una vegada posat el nostre WhatsApp a l'ordinador, és possible que ens demani tancar una sessió anterior o demanar-nos algun permís per poder accedir al WhatsApp web. La primera vegada només li donem autorització i tirem endavant. A partir d'aquest moment ja sempre se'ns obrirà directament perquè recordarà
els permisos que li hem donat. Ens podem trobar a l'obrir que ens demana una última connexió amb una hora determinada i hem de tancar totes les sessions. Una vegada hem apretat tancar la sessió, ens sortirà tancar o cancel·lar, la tanquem i es torna a posar en marxa el lector de codis QR al nostre mòbil. Penseu que fent això ens estalviem tindre sempre el telèfon a la mà. A més, és molt més pràctic escriure amb el teclat que tenim nosaltres i fins i tot amb el ratolí. Amb aquesta opció podem afegir fotos, imatges, qualsevol documents, qualsevol cosa que tinguem a una carpeta del nostre ordinador, la podem afegir al WhatsApp web. D'aquesta manera el nostre contacte la rebrà com si li haguéssim enviat des del mòbil. Bé, i doneu-vos compte que això és tot per avui, és una cosa curteta. Us he de dir fins aviat, que ens hi trobarem amb un tercer vídeo que faré i que per avui això és tot.